Bueno, molt bon dia a tots i totes. El primer de tot, agrair a la presidenta del Consell, la senyora Catalina Cladera, la seva rebuda avui aquí a Palau Real, a la seu de tots els mallorquins i mallorquines, en aquesta àmplia representació de la societat inquera per presentar aquesta edició des de Jou Bo, de la Fira de les Fires, de la Fira, de la Gran Fira de Mallorca. Un any més i recuperant aquesta tradició que feia moltíssim d'anys que no se realitzava des de l'Ajuntament d'Inca, que era presentar aquesta gran fira a les institucions que estan ubicades a Ciutat de Palma. Enguany és el sisè any, però la cinquena vegada que venim aquí a Palau Real, donat que l'any passat no vàrem poder realitzar el dijous. Per nosaltres és un plaer i com no aprofitar aquí com he dit, a la seu dels mallorquins i les mallorquines per convidar a tothom a la setmana gran del Dijou Bo, que comença aquest divendres, dia 12, amb el pregó que realitzarà el senyor Tomeu Martorell aquí present amb nosaltres i que se desenvoluparan activitats fins al mateix dia de 8 de novembre, que és aquesta data assenyalada, de, com he dit, de la fira del Dijou Bo. I han duit una sèrie de presents per la presidenta i a la vegada per tots els mallorquins i mallorquines. La primera és la imatge del Dijou Bo, que han de dir que és, procés, que és després d'un procés de participació de professionals i gent que, i ciutadans que volen participar en aquest concurs del Dijou Bo i que enguany, com veus, bueno, doncs és molt identitari, és ca jabrer de l'escut d'Inca que surt després d'un període de pandèmia i ens ajuda que aquest Dijou Bo sigui tot un èxit. Llavors, és, no? A més, és cadàveres, sí, és un cadàveres. No? Vale? I també, com diu molt bé el cartell, la ciutat d'Inca torna a passejar. Jo crec que és un missatge molt positiu i que volen fer extensible a tots els mallorquins i les mallorquines. I també fem entrega de, bueno, d'una representació dels productes de la nostra terra que també volem que estiguin aquí a Palau Real i que serveixi també de convidada a tots els inquers que puguin venir als nostres comerços, a la nostra restauració, que aquest dia, evidentment, en tota la resta de sectors del municipi estarem molt contents de rebre milers i milers de mallorquins i mallorquines. Molt bé. Moltes gràcies. Molt honorable senyora presidenta, senyora Catalina, un altre any ut moris est, com és costum, una representació d'Inca ve a convidar-vos. A convidar-vos a la fira de les fires que es fan i es desfan. Sols no s'ha fet mai. A la baixa edat mitjana, Val Real, jurats i consellers, retien visita el governador, el bisbe, el president de la d'Audiència, a convidar les fires. Nosaltres no volem ser menys que les nostres arrels. Per tant, com cada any, en Virgilio Moreno, el nostre batle, va recobrar aquest costum. Avui, a més d'això, m'agradaria llegir-vos un petit poema del pare Colom, retirar perquè el Mariano que diu el següent. Se'n ve també un poc firera Santa Maria la Major, que serà diumenge que ve. La Major, Madonna Inquera, gloriosa d'Antigó. Alegries de Campana, església de gom en gom. Mare d'Inca, el cor demana, venim-nos que tots hi som. Llums i parament solemne, calent do, sermó enlairat, en la glòria en temps indemne del gran fill de la ciutat. És una roda que gira cada any del mateix tenor, Sant Lluc, diumenge de fira, Santa Maria Major, i la vella temporada del fireig fa el darrer tro, quan s'acluca en la diada el troer del Dijous Bo. Molt honorable senyora, estau convidada de tots els inquers a participar de la nostra fira i estirem encantat de veure-la. Moltes gràcies. Molt bé.
bé. Bé, de bon dia, Batle, regidors, cronista, pregoner, tots els que sou aquí, que ens acompanyeu, no em vull deixar cap. Moltes gràcies, benvinguts en el Consell, benvinguts a casa vostra, a casa de tots els mallorquins i les mallorquines, i és un honor poder-nos tornar a trobar en aquesta convidada, poder tornar a tenir aquesta convidada presencial, recuperada, com molt bé explicava el Batle i el cronista, que ja ve de fa molt de l'edat mitjana, poder-la recuperar després d'un any, precisament, que se va haver de suspendre per degut a la pandèmia. Recordar que l'any passat no va haver dijous bo, per tant, tampoc va haver convidada, i no ens vam poder trobar en aquests moments, però el més trist és que no va haver poder ser fira per mort de la pandèmia, que se va haver de suspendre tots els actes. Per tant, enguany és un any especial de poder recuperar aquesta fira, la fira de les fires, una fira importantíssima a Mallorca, a la comarca. Jo sempre ho dic, com a poblera de petita, aquest dia deixàvem d'anar a escola per anar a dijous bo, ho recordo, era el dia que anàvem a comprar roba, anàvem amb els pares i després de grans, ja en l'institut, record que era una festa de tota la comarca, de tota la contrada, però evidentment també és una festa de tot Mallorca, una fira esperada, una fira grandiosa i enguany més a més perquè recuperam la normalitat. Per tant, enhorabona també a l'Ajuntament, perquè això suposa un esforç especial enguany haver d'organitzar una fira encara en una situació de pandèmia, encara conviure en la pandèmia, i ha suposat fer unes adaptacions a un protocols, però que la valentia de fer-la i la participació i la voluntat de tots, a més amb aquest cartell tan descriptiu, tan simbòlic del que és la fira. Per tant, jo desitjar-vos que sigui molt bona fira, que tingueu molt bon temps, que plogui aquesta setmana i aquí ve no plogui, que sol sempre fer bon temps el dijous bo, que la puguen disfrutar tots, des dels qui participen, des de les institucions, els firaires i tota la ciutadania en general, cinquera, però també tota la mallorquina, perquè és bona senyal per anar a fira, per recuperar el que suposen les fires, recuperar les nostres tradicions, recuperar tot el que és característic a Mallorca, per això són les fires, que són mostres de tants i tants de productes i d'oficis i tot el que suposa, i sobretot poder-ho recuperar després de lo que hem viscut 20 mesos de pandèmia amb moltes restriccions. Per tant, enhorabona i que surti tot molt bé, i gràcies per ser convidada, i ho traslladarem a tots els mallorquins i les mallorquines. No, ya está.